Anem a realitzar l'ajust d'un PID per al mètode del tanteig. Bé, per realitzar això tenim aquí el nostre sistema de control, que està basat en un PID, de forma que nosaltres en aquesta variable tenim el valor d'entrada del sistema, és la variable que volem controlar, i ens està mostrant el seu estat real, i aquí tenim la sortida del nostre controlador, que serà la senyal que nosaltres tirem al nostre sistema per poder controlar-lo. Aquest aquí seria la variable de consigna. El que estem treballant és un sistema de segon ordre, amb 2 retrasos i sense amortiguació. Veiem que la senyal de control doncs, és la que introduïm a l'entrada del sistema, que seria aquesta variable d'aquí. Tenim el sistema realitzant els càlculs ja, i la sortida del nostre sistema, que seria aquesta variable output, el que fem és introduir-la com a estat real del nostre sistema segons el nostre PID. Bé, un cop tenim això d'aquí, ja està funcionant correctament. El que farem serà doncs, anar a la nostra configuració del PID i per poder realitzar el mètode del tanteig el que hem d'assegurar-nos és que seguim els passos correctes. El primer pas seria doncs, treballar amb un sistema exclusivament proporcional. Un cop ja tenim posat que el regulador es treballi com proporcional, el que farem serà visualitzar l'estat de les senyals. Bé, veiem que les senyals estan a 0, tant la nostra variable de procés com la nostra consigna, i estem treballant en mode manual. Traiem el mode manual perquè comenci a treballar el nostre regulador proporcional i anem a fer-li un esglaó. Li fem un esglaó, per exemple, de 50. Li farem un esglaó de 50 i veiem com evoluciona el nostre sistema. De forma que el que podem veure és que s'està estabilitzant amb un error de quasi el 50%. Això és una característica molt important que sempre es produeix en els reguladors que són exclusivament proporcionals, que el que vol dir és que no aconsegueixen mai anul·lar l'error en estat estable del sistema. Per això apareix sempre aquest error. S'ha estabilitzat el sistema, però tenim un error diferent de 0. Per anul·lar aquest error, què és el que faríem? Doncs augmentar el guany proporcional. Anem a posar-li 10, per exemple, perquè el que hem de trobar és en quin punt el nostre sistema es torna inestable. Amb aquest valor de 10, veiem que el nostre senyal de control realitza una oscil·lació amortiguada i ens torna a deixar el nostre sistema amb un error molt menor, però encara prou gran. Anem a portar el sistema a 0 i el que farem ara és augmentar una altra vegada el guany proporcional. Posarem un guany de 20 per veure com es comporta. Li carreguem el guany de 20 i li tornem a fer un esglaó de 50. I observem l'evolució que té el nostre sistema. En aquest moment hi ha hagut fins i tot un sobrepassament, però sembla que aquesta oscil·lació que està realitzant es torna a amortiguar. Encara no estaríem en un punt on el sistema es torna inestable. Anem a augmentar-lo, el portarem a 0 i li posarem un guany de 30. Bé, veiem que ja estem arribant a 0, li tornarem a fer l'esglaó de 50 per veure com es comporta. I veiem que ara l'amortiguació costa una miqueta més d'anul·lar. Aquí ja estaríem a punt d'arribar en el guany crític. Anem a posar-li, per exemple, 35. Li carreguem i tornem a portar el nostre... Bé, en 35 sí que ja estaríem
en un guany crític, el portem aquí a 0, i li tornem a fer la consigna de 50. Carreguem. Veiem que cada vegada el nostre sistema de regulació és més inestable. En un cas extrem, posem per exemple 60, veiem que el nostre sistema és clarament inestable i que mai s'arribaria a estabilitzar. Per tant, el nostre guany crític veiem que està per sota de 60, estaria al voltant d'uns 40, més o menys. Aleshores, què és el que hem de fer per seguir ajustant aquest sistema? Doncs bueno, sabem que el nostre guany, si arribés a un valor tan elevat, tindríem un sistema inestable. El que es fa és portar-lo més o menys a la meitat. Si suposem que estava més o menys als 40, era un guany crític, doncs el posaríem a 20 aproximadament. De forma doncs, que s'estabilitzi el sistema. Tindríem un error petit, encara que no nul. Llavors, què és el que hem de fer ara doncs, per seguir tirant endavant? Doncs, un cop trobat el guany crític i portant el guany proporcional a la meitat, el que farem és introduir la part integral del nostre sistema. Portem el sistema 0, de nou, i en l'estructura del nostre controlador li direm que volem treballar amb un proporcional integral. Hem començat amb un temps elevat d'integració i el que ens interessarà és anar reduint-lo perquè l'acció integral sigui cada cop més ràpida. Anem a fer-li l'esglaó de 50 per veure com evoluciona. Estem treballant amb un proporcional integral. Veiem que tenim aquí una sèrie d'oscil·lacions. Aquesta integració és molt lenta, hauríem de reduir-li la integració i el que podem fer també és disminuir-li el guany per tal de que no tingui tantes oscil·lacions. I aquest d'aquí el podríem posar, per exemple, en 10. Portem el sistema 0, li hem carregat els valors, portem la consigna 0, i quan ja estigui més o menys a 0, li tornem a fer l'esglaó per veure com es comporta novament el sistema. Ok, li fem l'esglaó de nou. I observem com es va anul·lant l'error en estat estable cada cop més. Anem a fer-li ara un esglaó. El podem portar, per exemple, a 75. I veiem com el nostre sistema ja està treballant de forma automàtica, portant sempre la variable real en el punt de consigna que nosaltres li estem establint. Podem posar 25. Podríem encara seguir millorant aquest ajust, acabant de regular bé el temps integral i el proporcional, però una mica el sistema que hem utilitzat seria el que
el que hem de tindre en compte, no? Primer sempre treballem en proporcional, busquem la inestabilitat del sistema, trobem una altra vegada el temps integral i anem buscant el temps integral òptim per tal de que la regulació sigui prou ràpida. Un temps integral molt petit el que ens portaria també seria inestabilitats. Per tant, podríem seguir ajustant, però ja tindríem un valor prou ajustat.